Ahir vaig fer una visita al Centre Cultural del Born i vaig quedar parada de veure el procés de degradació en què es troba. Queda clar que el govern municipal, el govern Colau, no creu en el patrimoni cultural i històric de la ciutat. Un lloc del valor simbòlic com el centre del Born, que acull els vestigis de la Barcelona del 1700, mereix tot el nostre respecte i estima. Doncs bé, ens trobem que actualment és un lloc trist, desengelat, no hi ha ni botiga, ni llibreria, ni restaurant, és a dir, no és possible ni tan sols prendre-hi un cafè. Això és impensable, per exemple, en ciutats com Copenhagen, Viena, París, Berlín. Pensem, per exemple, què seria del Kunsthistorisches Museum sense el magnífic cafè que hi ha sota la cúpula. O, per exemple, en el Museu Nacional d'Art de Copenhagen, que és un altre estil de museu molt diferent, més d'acord amb les tendències actuals, però que també té una botiga i un cafè magnífics. Tots aquests museus en aquestes ciutats estan connectats, a més, amb el seu entorn, és a dir, tenen uns voltants connectats amb el barri, arrelats al barri i a la cultura del país. En canvi, als voltants del Centre Cultural del Born ens trobem un ambient com a mig matí, per exemple, els restaurants i els locals no han obert encara, hi ha un ambient com d'after hour, ens trobem que no tenen gaire relació, per no dir gens, amb la gastronomia del país, hi ha pizzeries, locals on tan aviat pots menjar sushi com prendre't un limoncello, no hi ha ni un sol cafè tranquil, una mica elegant, que et connecti amb la cultura genuïna de la ciutat. Per tant, és urgent recuperar el Born i el seu entorn, perquè fer-ho o no fer-ho és el que marca la diferència entre ser una ciutat que no creu en si mateixa, una ciutat petita, provinciana, sense autoestima, o bé ser una ciutat que creu que pot aportar alguna cosa al món i que, per tant, cuida, estima la seva cultura i el país. Bona nit.